S'ha acabat la primera part, els jugadors al camí dels vestidors, 3-0, guanya el València. Bé, han vist vostès el reportatge del primer temps, ara ja estem una miqueta més tranquils tots, hem tingut que treballar ahir en el fosso de vestidors, només acabar el partit d'una manera un poc embolicada, però ara ja estem tots més tranquils. Estem pendents de l'arribada a este set que ha muntat Canal 9 dins del casal de Mestalla. N'hi ha un altre set en el que està el nostre company Jordi Carrascosa juntament a la sala de premsa per a rebre a jugadors que arriben en el moment oportú a la sala de premsa, però estem esperant també que arribi per així per nosaltres el president del València, Pedro Cortés, que està tenint també altres mitjans de comunicació. Si es pareix bé, el president diuen que encara no arriba. Anem a fer una pausa, però per a que vostès tinguin ja complit compte del que va passar avui en l'informatiu d'esta nit, anem a aquest abans informatiu i tornem de seguida des del camp de Mestalla.